L'any passat es van atendre 622 persones sense sostre a la ciutat de Tarragona. El sensellarisme va en augment des de fa uns anys arreu de l'estat espanyol. És per això que, coincidint amb el Dia de les Persones Sense Llar, es va voler sensibilitzar sobre aquest tema, mostrant com viu la gent al carrer. A Tarragona dormen una quarantena de persones al ras i gairebé una cinquantena estan allotjades en equipaments per persones sense llar. La gran majoria, un 70%, són homes. Des dels serveis socials es recorda que tenir habitatge és un dret. Com a éssers humans, de drets tenim molts, però el dret a l'habitatge és un, dintre la Constitució ho avala, no? I l'accés a l'habitatge és un dret inalienable que hem d'aconseguir, que com a ciutat hem de defensar, i és el primer pas de que les persones no es quedin al carrer.